Me acosté perfectamente y cuando me fui a levantar, pues ya no podía levantarme. Li havia donat un ictus. De ser una dona activa i perfeccionista va passar a ser totalment dependent. No me podía mover para nada, iba en una silla de ruedas. En menys d'un any ha recuperat la vida que tenia abans de l'ictus. He aprendido a manejar la parte izquierda, la mano, he aprendido a andar. Menjar fruita i verdura pot previndre el risc d'infart cerebral. Es calcula que l'any 2025 1.200.000 espanyols hauran sobreviscut a un ictus. Aproximadament la meitat tindran alguna discapacitat. Quan abans es comença la rehabilitació, més capacitats probablement se vagin recuperant. Una altra seqüela és la parla, que queda danyada en el 30% dels casos. Nevera, ¿no? Naranja. Les terapies busquen la manera de reprendre la comunicació amb l'entorn. Si, por ejemplo, no pueden acceder a las palabras, pero sí que saben lo que quieren decir, que es lo que llamamos la anomia, pues entonces intentamos, si tienen la escritura preservada, que intenten escribirlo. Perquè els que l'han superat tenen moltes coses a dir. Hemos de aprovechar cada momento que nos da la vida.